Catalans, catalanes, si esteu veient aquest vídeo, vol dir que no he sobreviscut a la reunió de presidents autonòmics de dimarts. Segurament he estat devorat pels barons del PP i el meu cos ofert en sacrifici al Mayor Oreja o al Vidal Quadras. Escolteu, recordeu-me, què sé jo, com l'heroi de tofa frondosa que us va guiar pas ferm. Nano, calla, calla, sóc aquí, escolta'm. Perdó, això ho vaig gravar dilluns a la nit. No les tenia totes. Catalans, catalanes, canelons de la sogra d'en Xavier Bosch. Quin mal rotlle de reunió. L'ambient estava més carregat que l'habitació d'en Joan Herrera quan era adolescent. Penseu que hi ha 11 presidents del PP i 2 del PSOE. 13 de 17. Tota precaució és poca i vaig prendre això de la taquilla d'en Felip Puig. Sort que no vàrem haver de lamentar cap accident. Bé, sí, un. Ei, però sense rancúnia. Una petita trapelleria d'en Monago. Jo vaig proposar fer un refrigeri, ell va entendre fer un referèndum. En fi, ja us ho podeu imaginar. No vull ser xivata, però em van fer bullying. Em varen posar xinxetes a la cadira. Em van enganxar un xiclet als cabells. I quan vaig fer els dos petons per saludar la Soraya, tots es van posar a cridar Mas por Soraya, Mas por Soraya. Terrible. Uns genis del mal. I això que jo hi anava en so de pau. En cap moment vaig parlar de l'estat propi perquè sé que el tema els irrita. Només em vaig queixar del sistema de finançament autonòmic i vaig dir que em semblava antiquat, ridícul i dolent per Catalunya. Com el turisme de Lloret. No sé què els va molestar. Almenys varen demostrar preocupar-se per la meva salut i el meu sistema digestiu quan, molt amablement, em van convidar que me n'anés a cagar. Catalans, catalanes, canelons de la sogra d'en Xavier Bosch, visca Catalunya. Amb il·lusió.